El Silicon Valley del circ català es troba a la falda del Montseny, on viuen i treballen molts artistes del més difícil encara. L'epicentre d'aquesta comunitat és el circ Creek, i l'època per excel·lència, la primavera. És ara quan acull a la seva carpa un festival per on passen un munt de propostes cada cap de setmana. Uns habituals d'aquesta programació són els Escarlates Circus. Ells van arribar a la zona abans que el Creek, i és des d'aquí que fa prop de 30 anys que tiren endavant una carrera que els ha portat per tot el continent europeu, Rússia o Israel. L'Escarlata Circus per nosaltres és una manera d'interpretar la gravetat, l'equilibri i de sortir de les convencions i de sortir dels materials i de sortir de les tècniques. I finalment la conclusió és aquesta, que les tècniques de circ que nosaltres tenim ens han servit com a llenguatge de comunicació per comunicar d'una manera escarlata. La trajectòria d'aquesta parella inclou també fundar i portar durant 15 anys el Trapezi, la Fira de Circ de Reus, un dels principals aparadors que tenim de la versió contemporània d'aquest art. 15 anys dirigint una fira de circ. Amb quina intenció? Va néixer amb la intenció de dignificar aquest ofici. Dignificar i donar a conèixer aquesta altra manera de fer circ. I a mi em sembla que déu-n'hi-do el nostre propòsit i el que vam aconseguir. I ara que continuï. L'última creació del duet és Cabaret Petrificat, construït a partir de rocs en forma de cor. No sé si per l'últim espectacle us vau inspirar en pedres com aquestes d'aquí. Amb totes. Les pedres estan per tot arreu i sense les pedres no podríem viure. No s'haguessin fet tots els primers tallants, totes les primeres llances per caçar. No s'hagués fet moltes coses. La immersió en els cors de pedra els ha portat a acumular-los i fer una sèrie de peces amb rocs trobats pel Montseny, platges o regalats per amics. Són tot coses que he anat recuperant. Això ho vaig trobar a les escombraries, això també, una mica de musiqueta. Aquest cor, que el vaig trobar a la platja, és el cor equilibrista. Aquest és el cor fakir. És el cor que aguanta més punxades de tots. Vine, vine, vine. Aquest és el senyor que només té cor. En aquesta exposició hi ha dos elements que defineixen els Escarlata, la proximitat i la poesia. El més allunyat d'un dictador és la poesia. Llavors, com que busquem el més lluny d'un dictador o del feixisme, cada vegada ens interessa més la poesia. No és estrany que la seva nova experiència, la que es veurà al Creek, l'estiguin creant ara mateix al costat d'un poeta, Josep Pedrals. Començant pel seu cognom, és el còmplice ideal per a l'etapa pedrera dels Escarlata. És un sopar de veritat on se servirà tot un àpat amb tot el protocol i, a més, tot l'acompanyament que hi posarem nosaltres. La carpa del Creek, a banda d'aquest sopar, fins al juliol acollirà sobretot circ, però també música en diversos concerts. El més especial cada any és el que fan amb uns altres veïns, la Trova Kung Fu, amb qui fa temps que tenen un espectacle de funambulisme musical en què comparteixen la pista les troupes de Tortell Poltrona i Joan Garriga. Geogràficament, el Circ Creek i la Trova esteu a prop. No sé si a nivell de combinar les vostres arts també esteu molt a prop. Sí, el paisatge i l'esperit jo crec que van junts. I aquí tenim el Montseny, que és com la Talaia vallesana, des d'on podem veure la vida amb distància i amb certa perspectiva. Buscant aquests punts on el temps es para i buscar aquests petits moments amb la música, amb el circ, és una mica el mateix llenguatge. Què diu el seu pare? La Trova se sent tan bé a la carpa del Creek que no és estrany que fos precisament aquest l'escenari que escollíssim per presentar el seu últim disc de títol beatífic, Santa Alegria. Això de santificar l'alegria, com és que ho has volgut fer? Crec que és una bona cosa per santificar, que hem de santificar, que hem de reconèixer en el nostre dia a dia que val la pena abocar-hi i estar atents per quan apareix, donar-li tot perquè ens ajuda molt. És a dir, l'alegria és una gran companyia en aquest gran misteri de la vida. I és que sempre vaig... L'antiga fàbrica Forni de la Garriga és el centre d'operacions de la Trova. És al costat de la via per on passen uns trens amb una R de Rodalies escrita. En Joan, però, està convençut que refereixen a la R de Rúmbia, el gènere que practiquen, la barreja de la rumba i la cúmbia. Però sobretot són les ganes de fer festa el que defineix aquesta banda liderada per un acordió. L'acordió és un invent màgic de finals del XIX. Era un trasto que de cop et podies acompanyar i fer melodia i que, a més, el diatònic precisament
no requeria molts coneixements musicals per poder-te defensar, sinó que eren molt duïdes. I no sé, a mi em dona... Jo vaig arribar al diatònic per aquest punt festiu i alhora trist. És com que pots explicar coses tristes, però sempre hi ha un punt de positivitat i de ball i d'alegria que mana. L'acordió d'en Joan s'ha convertit en una potent influència per a tota una nova escena de músics catalans. Quan escoltes a bandes més joves com la Pegatina, el Charango o Cas Grasses i que et reivindiquen a tu i reivindiquen la trova, com te sents? Gran, em sento molt gran. Però gran d'edat, eh? No, bé, eh? Si t'has provocat alguna cosa bona i ganes de fer música a la gent, doncs és fantàstic. El juny serà quan en Joan tornarà al Circ Cric. Ara, si el voleu veure, el trobareu al teatre, compartint escenari amb Julio Manrique. Ningú s'ha de confondre que, tot i que ara estàs al teatre, en realitat continua sent un músic i aviat estaràs a la carretera amb la trova. Home, estaria bé que la gent es confongués, senyal de que ho faig molt bé al teatre, però em sembla que no és el cas. No sé, com a actor. Però és una experiència que m'agrada molt i que jo crec que trobaré a faltar, perquè és un llenguatge que m'apassiona. Però no, clar, jo el que porto molts anys fent és pujar a l'escenari a cantar i a fer concerts d'aquests, de suar la cansalada, i és el que m'agrada fer i és el que seguiré fent. No tinc cap mena d'idea de canviar, ni molt menys.